Doncs, gràcies, Jorge. Bona tarda a tots. Agraeixo a Creamat que m'hagi convidat a aquesta jornada per fer la presentació d'aquest material. El servei TAC, en col·laboració a Creamat, doncs, com ha dit el Jorge, m'ha proposat fer un curs Moodle, amb entorn Moodle, amb recursos que ja estiguessin a la xarxa, dispersos, i es tractava d'aglutinar-los. Per a primer d'ESO, es tractava d'exemplificar, de posar un exemple a disposició del professorat que servís com a punt de partida per tal que cada professor o professora es pogués fer el seu propi curs en Moodle. No es tractava de fer un llibre de text, sinó d'una seqüenciació coherent, uniforme, completa, de primer d'ESO. El resultat, podríem dir que ha estat com una mena de quadern d'activitats. S'ha triat la plataforma Moodle perquè és una plataforma generalitzada, en molts centres ja s'utilitza, en d'altres començaran enguany, que permet una personalització molt fàcil, és a dir, que cada professor pot modificar molt fàcilment el contingut. És un entorn d'aprenentatge, per tant, moltes coses que fa l'alumne queden registrades, pot haver-hi un seguiment, i s'accedeix des d'Alexandria. És a dir, anar a Alexandria trobareu cursos entre els quals teniu aquest de matemàtiques. Aquest és el portal d'Alexandria, alexandria.xtec.cat. És un portal que està en proves i cada vegada més s'estan posant més materials. A Biblioteca Cursos trobareu el curs. Avui el curs de matemàtiques sobre aquí, els cursos millors valorats, el teniu aquí. Si cliqueu, us sortirà el curs, amb una petita descripció. És un curs que pràcticament està acabat, falta només una unitat, per tant, si el descarregueu no és el definitiu, falta la unitat de taules i gràfics que està pendent. El podeu visualitzar o bé descarregant un zip i instal·lar-ho en el vostre Moodle. Evidentment, aquesta proposta del servei TAC i del Creamat ve donat per el projecte Educato Perú, per tant, d'introduir eines tecnològiques a l'aula. Jo entenc eines tecnològiques doncs, com a full de càlcul, GeoGebra, l'esclatx, però també la calculadora de butxaca, encara que no estigui l'ordinador portàtil. També és una eina tecnològica. Aquestes són específiques de matemàtiques, però també l'OpenOffice com a editor de textos o per fer presentacions, o el GIMP per adequar les imatges al text, i moltes vegades descarreguen els alumnes imatges que ocupen 2 megas i els posen en un PDF o en un Word, doncs cal aprendre a reduir la imatge perquè no ocupi tant. No? I evidentment internet com a fons d'informació. Però jo no vull fer aquest projecte sense pensar en les eines no tecnològiques. Jo no m'imagino a l'alumnat sense llibreta, sense llapis, sense bolígraf, amb la regla, sense aquestes eines, sense cartulines, ni fil, ni pegament, ni escuradents per fer construccions, ni daus ni cartes per poder practicar doncs, experiments aleatoris, o bé com a creator multicub sintagram. Per tant, a l'hora de fer aquest desenvolupament, aquest curs, veureu que està en compte aquests aspectes no tecnològics, també. Les fonts del recurs han estat l'Edu 365, l'Edu 3, algunes llicències d'estudi, els recursos de Creamat, pàgines webs personals i institucionals i, evidentment, també de creació pròpia. En total, m'he aprofitat de més de 50 autors. Vull dir que si mireu els crèdits veureu que en surten més de 50. Potser algun dels autors ni reconeixen la seva obra perquè he hagut de retallar, enganxar, modificar, o bé per actualitzar, o bé perquè eren molt extenses, o bé per adaptar-les al Moodle, etc. Penseu que els alumnes treballaran amb un portàtil de 10 polzades, pantalla petita, i fins ara moltes coses que es feien era per pantalla gran, de 1024 per ordinadors grans, i moltes vegades s'han hagut d'adequar continguts i formats. La tipologia de formats que he utilitzat
són documents de text, en general, o de text, és a dir, de l'Open Office, activitats Moodles, base de dades, fòrums i wikis, activitats GeoClick, com el GeoClick, pàgines web interactives, com el Calculus, applets i animacions fets en GeoGebra i Flash, vídeo, jocs, o sigui, una gran diversitat de formats. L'estructura del curs, perquè és un curs sencer, són 105 hores, 35 per trimestre, bueno, 105 hores teòriques, perquè després, entre que hi ha sortides, que un dia falta la meitat de la classe, que un altre dia hi ha vagues, etc., doncs són menys. Ho he calculat per 93 hores. Aquestes 8 unitats són 93 hores. Les altres, doncs, ja es pensen que no s'aprofitaran. De totes maneres, hi ha un apartat que es diu Finestra Oberta, que conté un recull de recursos addicionals per a aquests dies que no poden fer classe normal. Totes les unitats tenen la mateixa estructura. Parteix d'una idea didàctica per professorat, un mapa conceptual o un mapa d'idees, la part principal, que són les activitats, practica i posa't a prova, que són activitats que queda registrat tot en el Moodle, treballs de recerca i d'investigació, que són treballs una mica amplis, que es proposen al principi de la unitat i després es posen al final de la unitat, i el record de programador, on hi ha una o dues activitats per fer amb Scratch. I finalment el resum. El resum està fet en la primera unitat i en les altres unitats, la segona i tercera, es proposa que l'alumnat l'elabori a través d'una wiki. Per exemple, en el document que és la guia didàctica del professorat, hi ha una explicació d'unes icones que s'utilitzen, ja es veu que hi haurà explicacions de professorat, treball amb el grup classe dirigit pel professor, treball en grup, treball individual, exposicions i els diferents tipus d'activitats que es fan. També hi ha la ubicació i la temporització. En aquest cas, nombres naturals i visitat està passat per 15 hores. Després de la introducció, en la guia del professor ve la temporització, on dia a dia s'explica o es fa la proposta del que es pot fer. El primer dia de classe, doncs, hi ha la presentació evident del curs, la presentació de la unitat en què es pot fer servir un esquema conceptual, i ja es proposa que començar el primer dia de classe proposant una activitat. L'activitat de l'Ouera i Braille, el primer apartat d'ous en un cistell, doncs 1 i 2. Tot en grup, discutint, després individualment l'alumne que faci el 3. I a casa, doncs, que provi fer 4 i 8 i el dia següent corregir deures. Bé, doncs, així està tot pautat. I finalment els crèdits, que els crèdits de la unitat 1 doncs, són del Joan Jareño, del Lluís Mora, del Freud Ital i també del Joan Jareño, a més d'un vídeo del YouTube. I aquí hi ha les diferents activitats i l'autor de cada una d'elles. Bé, jo també estic aquí com a autor. El mapa conceptual, o mapa d'idees, és que a partir d'un nucli, en aquest cas de la unitat 1, nombres naturals, tot el que es va treballant, doncs es treballen de que els nombres serveixen per comptar, ordenar i identificar, fins a la divisibilitat, múltiples divisors, criteris de divisibilitat, nombres primers i compostos, etc., fins a un apartat que parla de nombres poligonals, en el qual es parla, s'introdueix, es treballa una mica el que és inducció, el que és un teorema, el que són procediments, és a dir, que l'alumne pugui experimentar, que descobreixi coses, que comprovi una regla general. I paral·lelament també es treballa doncs, coses d'història, de sistemes de numeració, la història de l'1 del 0. Es treballen en contextos com és l'ABAC japonès o el sistema Braille, hi ha jocs, també es fa servir programari, full de càlcul i Scratch. Això seria un mapa de les diferents idees que estan en aquesta unitat primera. Per totes les unitats, cadascuna té el seu mapa conceptual. El bloc d'activitats, en aquest cas el que ja has posat és el de probabilitat, només hi ha tres activitats, del segur a l'impossible, coses freqüents i la regla de Laplace. Del segur a l'impossible és donar la sensació que és la probabilitat, hi ha coses més probables que d'altres. Després parlar, diguem així, d'una manera experimental de la probabilitat, en sentit de freqüències, i després d'una manera teòrica amb la regla de Laplace. Molt bàsic.
L'apartat de pràctica i posat a prova, per exemple, en el tema de geometria plana, es proposen algunes activitats del GeoClick, que tot el que fa l'alumne queda puntuat i registrat en el Moodle, i unes preguntes teòriques sobre geometria plana. I en el cas de nombres enters, doncs, activitats on surten nombres aleatoris i operacions aleatòries. I l'alumne pot practicar diverses vegades. I tot això queda enregistrat. En el cas de treballs de recerca i investigació, concretament a la part de la unitat dedicada a nombres decimals, es proposen tres. Que el professor pot dir, doncs, no es fem cap, o reparteixo per grups, o només una i tothom fa el mateix. No? Anem d'excursió en el qual es planteja la programació d'una excursió a un centre i cal dir l'horari, l'itinerari, el preu, el cost, tota una programació. Què és l'IVA i què és l'IRPF, hi ha alguns càlculs i l'ull d'oros de treball de fraccions i història. El record de programador són activitats que lliguen el que és la programació amb el contingut. Per exemple, en el cas dels nombres enters, els positius i els negatius, s'aprofita per veure el desplaçament que es pot fer amb una figura amb Scratch. El desplaçament pot ser vertical o horitzontal. Si vull anar cap amunt, sumem un. Si vull anar cap avall, sumo menys un. En aquest sentit. I acaba amb un resum, la unitat. En totes les unitats tenen el resum fet, resum amb les idees principals, amb algunes definicions, i també s'ofereix al professor que vulgui doncs, que sigui l'alumnat que a través d'una wiki creï el resum de la unitat. Això seria l'estructura d'una unitat. I així es fan amb totes. Visualment, el curs és aquest d'aquí. Quan el descarregueu i l'instal·leu en el vostre Moodle, és aquest d'aquí. Hi ha la unitat 1, la part de guia didàctica mapa conceptual, la part d'activitats, la part complementària. Així hi ha nombres enters, nombres decimals i fraccions, mesures, geometria plana, cossos geomètrics. La taula de gràfics és la que estic treballant ara. Properament, suposo, la setmana vinent ja estarà completa i la podeu descarregar poder la setmana vinent tot el curs sencer, i probabilitat. I l'últim, una finestra oberta amb recursos addicionals. Aquest seria l'aspecte visual. Anem doncs a veure exemples concrets d'activitats. L'obra de Braille és la primera activitat que es proposa en aquest curs. És un fitxer ODT que els alumnes descarreguen, per tant, el primer dia de classe no fan servir l'ordinador, en tot cas amb la presentació. Això és molt convenient el primer dia de classe perquè un no se pot enrefiar de si el primer dia de classe funcionarà tot el centre o no. Per tant, durant uns quants dies tenim paper per treballar. En aquest cas es planteja a l'alumnat, en forma col·lectiva, dirigida pel professor, doncs el problema és que en una uera, de quantes maneres puc posar un ou? Evidentment són sis, tothom arriba aquí. La gent contenta perquè el primer exercici de classe l'han pogut fer. El segon és que el Pep, no Pep Bujosa, sinó un altre Pep, diu que, clar, si un ou són sis maneres diferents, dos seran 12, el doble. Doncs l'alumne ha de raonar si això és cert o no i argumentar-ho. I pot fer-se un diàleg de classe de 5 minuts en què cada alumne, doncs, posa diguem-ne, a disposició dels seus companys els seus raonaments, la seva argumentació. I després es proposa que de manera individual pensin què passa amb els tres ous. De quantes maneres. Aquesta activitat no és meva, és del Lluís Mora i he aprofitat molt de feina d'ell. Doncs així teníem 29 pàgines, 24 pàgines on es pot cobrir els primers dies de classes sense haver de prendre l'ordinador. Això no vol dir que no s'utilitza l'ordinador, perquè ja en l'activitat 2 ja es proposa que vagin a internet a buscar informació sobre Braille, perquè la UERA i Braille resulta que estan relacionats, no els pels sous, sinó per altres coses. Bueno, hi ha més activitats de càlcul mental, el joc del senet,
I el que comentava abans, d'activitats d'investigació, d'experimentació, de teoremes. Una altra, la història de l'1. Està per aquí, aquí. En aquest cas, en un altre moment diferent, no va tot seguit, es proposa a l'alumne que... Però sin importar la forma que haya tomado, él siempre ha sido el número uno. Su historia es nuestra historia. Es una historia de lucha. De conocimiento. Del origen de los números. És un vídeo que ocupa 9 minuts i el que ha de fer l'alumne és visionar-lo i fer un resum. És un altre tipus d'activitat. Amb aquest vídeo. Aquests són ja més curts. Després, amb els resums, com és una activitat, és una tasca, el resum l'ha d'escriure aquí a l'ordinador i enviar-la al professor. I després es pot aprofitar per comentar les idees principals amb tot el grup classe. Una altra activitat és arribar a la definició. I aquesta... És que hi ha problemes de connectivitat i no sé si me la podré descargar o no. Bueno, què es tracta? És una activitat estreta del Bon Dia Mates, en el qual es presenta una sèrie de figures geomètriques i es diu si és un triampen o no és un triampen. Sí, no. I l'alumne el que ha de fer és crear la definició, observant les propietats, observant què és i què no és els triampens. A partir d'aquí pot arribar a fer la definició de què és una recta, un segment, pot consultar internet, de forma que en aquest cas el que es treballa són les definicions de les formes geomètriques a partir de les seves propietats. I és l'alumne que crea teoria, buscant la internet o bé deduint-la o bé inventant-se-la, entre cometes. L'activitat acaba amb un treball de camp, que és sortir al pati amb un fil i guixos i intentar dibuixar dues rectes paral·leles, un triangle equilàter, una circunferència, dues rectes perpendiculars, el punt mig entre dos punts, amb un fil i guixos. Per tant, també se'n va a fer activitats diguem així, manipulatives. Un altre tipus d'activitat que em donava tota l'estona error. Ara sí puc fer-ho ara. I no em dona error. Ah, vale, mira, perfecte. En aquesta activitat es proposa que l'alumne creï una, diguem-ne així, un joc. No és la primera vegada que fan Scratch, ja l'han fet en l'activitat anterior. I la cosa consisteix en que movent les fletxes del teclat puguin moure això. I això està relacionat amb que la instrucció és sumar a i o a la x, 1. Però clar, si sempre sumem un número positiu anirem amb 1 o a la dreta. Com es fa per anar a l'esquerra i avall? Doncs amb números negatius. Per tant, hi ha una relació entre programació i el contingut de la unitat. El camí minvant, molt semblant, a veure si tinc sort, i se m'obre. En aquest cas, el que relaciona més el percentatge amb la mida d'una animació. I el percentatge s'estudia justament en aquesta unitat. Si es carrega.
Bé, passem a un altre exemple. Operacions en fraccions. Aquest sí que m'heu pogut obrir abans. Hi ha una activitat, que és un document, que s'han de descarregar i són activitats per fer en paper, però a més hi ha uns applets de suport. Se suposa ja que saben que són fraccions, que és el numerador, que és el denominador, i es tracta de veure com es podia sumar doncs, 5 terços menys 2 terços. Sumar és ajuntar. Si juntem aquest amb aquest, aquest d'aquí el posem aquí i aquest queda suelto. Són 7 terços. Però què passa quan les parts no són iguals? És a dir, que no encaixen. Doncs cal dividir les quartes parts i els terços en parts més petites, en un dotzau de la unitat. I es pot veure que cap aquí, que un dotzau hi caben 3 i aquí hi caben 4. I per tant, a partir d'aquí doncs, es pot explicar d'on surten tots aquests nombres. Bueno, això és, pot haver-hi diferents. I el que és la multiplicació, doncs, 4 600 i 3 vuitens. Si els multipliquem, doncs, dona 12 de 48. És un altre tipus de recurs que es fa servir en aquest curs. La geometria dinàmica és un document ODT en el qual l'alumne segueix unes instruccions per aprendre a fer anar GeoGebra, indicant l'entorn, els primers dibuixos, i de seguida passem a la primera construcció en el qual l'alumne observa alguna cosa, que és que les tres altures d'un triangle es tallen sempre en un punt, sigui aquest triangle. I se li pregunta doncs, que investigui com ha de ser el triangle perquè la intersecció coincideix amb un vèrtex. La resposta és que ha de ser rectangle. Altres investigacions doncs, que descobreixen que aquest angle és de 90 graus, que puguin construir amb una sèrie de dades un triangle, en aquest cas donat la base 5 centímetres i els dos angles de 40 i 50 graus, que el puguin construir. I a partir, un cop construït, doncs, conèixer els altres costats amb la icona de mesura del costat hi ha angles. I després ja no problemes guiats, sinó problemes on ell ha de descobrir coses, tot lligat amb la geometria. O descobrir que un és l'oble de l'altre. Més exemples d'activitats. Itinerari geomètric per la meva ciutat. Aquest em sembla que també està per aquí. Va, és aquesta activitat. Itinerari geomètric per la meva ciutat. És una activitat en la qual es proposa que agafi el Google Maps, busqui la seva ciutat i que localitzi noms de carrers paral·lels, noms de carrers perpendiculars, noms de carrers que creuen formant un angle diferent de 90 graus. En quina zona de la ciutat és més difícil localitzar carrers paral·lels i perpendiculars? En el barri antic de les ciutats. He ficat això i no fico Barcelona perquè no sóc de Barcelona. I sempre m'indico que, a més de Barcelona, hi ha altres ciutats. Com Cornellà. Aquí es demana a l'alumne que agafi una imatge, la posi aquí i que centrat en l'Ajuntament i que dels punts turístics més interessants que diguin quines són les coordenades polars. Fixeu-vos que aquesta pantalleta d'aquí no ocupa tot i està posada exactament amb una mida que pugui capiguer en un portàtil d'aquests de 10 polsades. Ho ha de comparar amb els seus companys, si dona les mateixes coordenades o no, i per quin motiu, i aquest altre tipus de coordenades. I bueno, hi ha altres preguntes. Com l'última que diu que fes fotos d'espais oberts coneguts de la teva ciutat, places, edificis, etc. I proposa als teus companys que indiquin des d'on has fet la foto. Sobre un plano de la ciutat, doncs jo aquesta foto crec que l'has fet des d'aquí o des d'aquest altre punt. És una altra activitat. Aquesta unitat d'aquí, si no m'ho recordo malament, està situada en la part de geometria. Avui ja hem vist diferents activitats relacionades amb les coordenades. I llavors la pregunta és, coordenades de quin bloc és? De bloc de relacions i canvi, de bloc de geometria, de bloc de nombres enters perquè podem aprofitar que els nombres enters s'escriuen sobre una recta
afitem un altre recte, ja tinc les coordenades. De vegades la classificació en blocs és una mica més complicada, no queda clara, no? I per això aquesta simplificació a mi pot semblar bé, i una altra persona diu, això és un caos, tu has ordenat això d'una manera que no seria com ho faria jo. Per això és una exemplificació. Una altra serien les vistes, que també ho tinc obert. En aquest cas hi ha un document, també per fer en paper, i unes activitats de l'Institut Freud Dental, obrir-s'hi aquesta, en la qual l'alumnat ha de construir un objecte aquí de forma que tingui aquestes tres vistes. Ah, no, no funciona el ratolí. No sé per què no... Vale. Ara. Puc anar construint. Bé, no em va bé el ratolí. Pot construir de forma que quedi. Quan hagi fet la construcció bé, em posarà de color groc si ho he fet bé i de color verd si ho he fet bé amb el mínim de cubs possibles. Com aquesta activitat, n'hi ha d'altres. Un altre són els cossos de revolució. Jo puc ficar un perfil. I he construït un cos de revolució. Això també és de l'Institut Freud Dental. Hi ha diferents coses. Evidentment, aquesta última activitat es podria fer amb un fil vertical que jo pugui rotar, amb un fil ferro vertical rígid que jo pugui rotar, agafant una cartolina, retallar-la, fer-la girar. I de vegades aquest tipus de laboratori matemàtic no ho tenim tot, o per temps o per espai possible. I de vegades això pot ser un sucedani del que hauria de ser. Tipologies d'activitats. Hi ha lligades més a el que oferta el Moodle. Ja ho he dit abans, la wiki per fer resums, el fòrum per discutir un problema, que són xus a portes, un altre que sigui objectes reals en formes geomètriques, que sigui una base de dades, que el que ha de fer l'alumne és omplir, si me sobra, omplir una fitxa de diferents objectes, no ha sortit tot complet, de diferents objectes intentant classificar, de forma que molts alumnes puguin al final fer una gran base de dades d'objectes geomètrics. Bé, això seria una estructura del curs amb les diferents activitats i per acabar la finestra oberta no és res més que una sèrie de recursos que estan classificats, diguem-ho així, per activitats que són cursos sencers en diferents idiomes, en vídeos, jocs, i posaré com a exemple aquest joc de la bombeta. És un joc comercial, aquests que hi ha en juegos i .com i coses d'aquestes. I nosaltres hem de donar instruccions a aquest nino per arribar aquí. A principi és fàcil, però després aquí doncs ja no està complicat, perquè girar com és cap allí. I el més interessant d'aquest joc és que aquí té funcions.
O sigui, jo puc construir una rutina, un seguit de moviments, i aplicar-lo aquí. I això per a algunes, diguem-ne, pantalles és necessari. Com aquest, doncs, n'hi han d'altres jocs. I el que us deia de, de cursos sencers, per exemple, podíem anar al Math and Posh, en estadística, hi ha unes activitats interactives, per exemple, doncs, aquesta primera, en la qual dona la taula i ens demanen que la representen gràficament. Em diu que no, que no ho he fet bé i tinc una ajuda. Ho va explicant, però en francès. S'entén, eh? Vull dir... El mateix en anglès, ja ha sortit lo de l'edat, i per exemple el de Múrcia tenen tot primer, o per exemple el sistema mètric decimal. Educació secundària obligatòria. Matemàtiques de primero. Sistema mètrico decimal. Sistema mètrico decimal. Despliega l'esquema conceptual. Mide una fanega. No, mide 12 celemines. Vull dir, pel món hi ha molta cosa. Sí, hi ha de tot. Bé, la idea és que teniu a la vostra disposició a Alexandria aquest curs, ara provisional, falta una unitat per acabar, i m'agradaria acabar a la meva exposició amb set idees claus. Primer, que la tecnologia ha d'estar al servei de l'educació, no al revés. A mi no em fa res estar 15 dies sense obrir l'ordinador, perquè no cal. O no em fa res estar 15 dies amb l'ordinador pegat aquí, pegat a la cara, no? Perquè en aquell moment doncs, és necessari. Moltes vegades quan volem introduir els ordinadors a l'aula passa que tot ho volem fer amb ordinadors, quan no cal. Dels ordinadors no només hem d'aprofitar els apples i les coses maques, com vídeos i això, sinó que també altre tipus de recursos. Penso que ha de ser variat. Que la calculadora, el GeoGebra, el full de càlcul, no només han de ser eines del professor, sinó que obligatòriament, forçosament, també han de ser eines de l'alumne. Que la informació no només la dona el profe, no només el profe pot dir l'àrea del triangle es va ser fractura partit per dos, sinó que l'alumne va a Google, fica àrea del triangle i ja li surt. Per tant, la informació també està a internet. Que en aquest curs he tingut molt en compte la resolució de problemes, perquè penso que és un aspecte clau en l'ensenyança de les matemàtiques. I qui no li ha de resolució de problemes, ni treballar la resolució de problemes, doncs no li agradarà aquest curs que he preparat. Que en aquest curs he pensat coses o en activitats de treball individual i en grup, perquè és imprescindible, o sigui, l'ordinador és d'ús individual, però la feina pot ser en grup. I per últim, el gran avantatge d'haver-ho fet en Moodle i d'aquesta manera és que és molt fàcilment personalitzable. Es pot agafar qualsevol part, posar-la en una pàgina web personal, es pot treure i posar, es pot amagar, es pot modificar, el que es vulgui. Bé, doncs espero haver estat curt en la meva exposició i que us agradi el curs. Moltes gràcies a tots.